El senyor alcalde. Perfecte. Sí. Inés. Inés, sí. Inés. Sí. Inés Martí. Perdó. Ramon Bell. Sí, present. Núria Marco. Sí. Miquel Subirats. Sí. Miquel Subirats. Sí, sí, present. No, perdó, no t'havia sentit. Susana Sancho. Sí. Marc Fornós. Present, present, present. Sí. Carla Bonfill. Com ho veig? Present. Tomàs Bertomeu. Sí. Present. Ina Sales. Present. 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 Salpín. Present. Pep Simó. Present. Núria Pla. Sí, també. Agustí Tirado. Present. Núria Ferrer. Present. Iris Castell. Present. Germán Siscar. Present. Fèlix Alial. Present. Anna Tomàs. Present. Àngels Calleja. Present. Manel Macià. Present. Molt bé. Estan presents tots els membres del consistori. Pot començar la sessió quan vulgui, senyor alcalde. D'acord. Tal com m'han comentat fa un moment, de forma urgent, s'incorpora s'ha de votar incorporació com a urgent d'un punt que és deixar. Et sento malament, es talla una miqueta. Sóc jo només? Un Adam, d'acord, que es talla molt, eh? Va prendre el ple del 5 de maig referent al pagament de la indemnització del local Queens. En tot cas, crec que són dos dels tres punts de l'acord se deixarien sense efecte i es prendrien avui, votarien avui per a que tinguessin efecte. Sí? Espereu, si voleu que farem una cosa. Sí. Un moment, eh? Adam, tens la Surface enxufada a la fibra? En tot cas, sento moltes veus. Sí, sí, està enxufat. Sí, sí. Bueno, no sé, si em sent prou bé o veus que tanco pantalla i llavors sí. No, és que no hem sentit res. Si em sent millor, podeu tancar els mirats? Sí. Si em sent bé? Me sentiu o no? Ara sí. Sí, ara millor. Sí, ara, bueno, ara millor. El que votem ara és... Ara sí. Sí. Vale, vale. Ha vingut Norbert. La imatge està congelada, però se sent bé. Vale, en tot cas, es congelarà la imatge i ja està, tu. Vale? Bueno, bàsicament, votem l'urgència del punt este que vos explicava, que s'ha explicat als portaveus fa un moment. Se pot incorporar per urgència este punt? Senyora, senyor Manuel. Sí, a favor. Sí, a favor. Senyora. A favor. Molt bé, per tant, s'incorpora. Urgència, Ramon, este punt se tractarà al final de tot, ja entenc, després de les mocions o quan? Sí, sí, al final. Després de precs i preguntes o abans? Sí, sí, després. Vale, vale. Ja passaríem al punt número 1, aprovació de l'acte de la sessió ordinària el 25 de maig de 2020. Se pot aprovar? Sí, a favor. A favor. Senyora Ana Tomàs? Sí, a favor. A favor. Molt bé. Punt número 2, donar compte dels decrets d'alcaldia 1388 a 1745 de 2020, se dona compte. Donar compte de les contractacions de personal, se dona compte. Punt número 4, donar compte del decret d'alcaldia 1451-2020 de correcció de rada material de l'aprovació de la liquidació de pressupost 2019. Això tal com s'ha explicat també la Junta de Portaveus, és un decret que bueno, que ha de tancar, se n'ha de donar compte. Fa
referència a una modificació de la liquidació del pressupost que segurament se tornarà a veure modificat, però per qüestions administratives s'havia de tancar l'expedient donant compte al ple d'aquest decret, malgrat aquest decret potser hagi modificat alguna cosa que s'hagi de tornar a modificar. Però s'ha donat compte. L'aprovació definitiva de la modificació del reglament orgànic municipal. Aquí també ja ho han tingut, han estat informats. L'aprovació inicial del reglament orgànic municipal se va fer el 29 de juliol del 2019. L'exposició pública va finalitzar el 23 de setembre. En tot cas, van haver tota una sèrie de delegacions i d'incorporacions de la pròpia alcaldia i, dels serveis de secretaria també per a fer algunes adequacions, però que en tot cas jo destacaria que la major part de les al·legacions dels grups municipals s'han tingut en compte. En el cas de les al·legacions de Junts per Catalunya s'ha tingut en compte el fet de tenir tota la documentació corresponent als assumptes de la sessió plenària en format digital, en una carpeta. El contingut de l'al·legació eliminar en la seva integritat els temps màxims per intervenció al procediment del debat de les assumptes del ple s'ha estimat. Ja diem que el problema no era el temps, sinó l'ordre i les formes, perquè el ROM el que pretén, en definitiva, és afavorir el diàleg, no tallar-lo. I, per tant, el tema del debat per temps tampoc no era, torno a repetir, no era un problema, sinó que és més una qüestió d'ordenar les intervencions. Contingut de l'al·legació, considerar que les mocions presentades per un mínim de dos grups, sense tenir en compte el nombre real, el nombre total de regidors que sumen no compute als efectes de determinar el màxim de mocions de cada grup municipal pugui presentar en cada sessió. Això s'ha acceptat i s'ha redactat en que cada grup municipal podrà presentar un màxim de dues mocions per sessió de ple municipal. Aquelles mocions presentades per un mínim de dos no compatibilitzaran com a propis de cada grup. El contingut de l'al·legació, eliminar d'entre les facultats de la presidència en el debat el de retirar l'ús de la paraula quan se considera suficientment exposat, esta no s'accepta perquè no tindria sentit que precisament una de les competències que té el president és gestionar el debat, per tant no té sentit. Del contingut de l'al·legació, eliminar en la seva integritat els temps màxims per a les intervencions en precs i preguntes, també s'estima, hem eliminat el temps. Contingut de l'al·legació, que s'incorpori la possibilitat de que els grups municipals puguen canviar de nominació tots els membres del mateix estan d'acord, així com si el grup està constituït per diferents partits, s'han presentat en coalició a les eleccions municipals, en cas de ruptura de la coalició se puguen constituir com a grups municipals els diferents grups que l'integraven. Aquí s'ha fet una proposta de resolució, s'accepta l'al·legació i se redacta en quines formes se podrà fer el canvi de nom del grup municipal, que entenc que era al final el fonament que presentava Junts per Catalunya. El contingut de l'al·legació, la designació del representant d'alcaldia Poblenou i Eucaliptus se realitza prèvia consulta, nomenament d'un regidor per cadascun dels barris de la ciutat, està el que fem és desestimar-la. En tot cas, respecte al representant de l'alcaldia del Poblenou i Eucaliptus, el que fem és que en funció de la voluntat i el grup, o sigui, no serà la designació estrictament per alcalde, sinó que en funció de el que digui el grup que governa o la coalició de grups que governen o l'equip de govern que es constituís, que després d'unes eleccions municipals decidiran si ho volen fer en una consulta o si ho volen fer en una designació en funció de si ha entrat un regidor de Poblenou, com ha passat en el cas de les últimes eleccions, o si volen recuperar el format anterior, en el qual era un càrrec eventual com un càrrec de confiança. Respecte al nomenament del regidor de cadascun dels barris de la ciutat, aquí pensem que en posta no és necessari tenir regidors de barri, perquè en tot cas tenim una interlocució en les associacions i jo crec que al final el tamany del municipi ens permet que no faci falta el representant polític, no? El regidor de barri. Pel que fa a les al·legacions del grup de Som en Posta, el procediment del debat de les mocions presentades al ple, la darrera intervenció sigui de qui presente, correcte. Jo crec que hi havia una altra, ho hem estat debatent, però no l'hem trobat, però en tot cas mos sonava que hi havia una altra al·legació, però igualment quedaria acceptada en cas de que realment existigués dins de les que ha presentat Junts per Catalunya. I en el cas del grup municipal del PSC no s'ha presentat al·legacions, però sí que en converses se van presentar una sèrie de peticions que s'han estimat, si no recordo malament, totes. Per tant, al final, crec que el ROM ha quedat bastant consensuat
evidentment, no pot ser, o sigui, podria ser, però al 100%, perquè les visions són diferents, no, les opinions no són uniformes en aquest sentit, però bueno, entenc que del que vam començar a fer, a com ha quedat el ROM, crec que pot ser satisfactori per a tothom. En tot cas, bàsicament, queda igual. Lo tenen tots a la seva disposició, la ciutadania també pot consultar-lo i, en tot cas, les modificacions que s'han proposat, el model que tenen en color roig estan les modificacions que ja estaven incorporades a l'aprovació inicial, en color blau se'ls ha ficat les modificacions proposades per alcaldia, en color verd les modificacions proposades per alcaldia arran de l'acceptació de les al·legacions i en color marró les modificacions que ha proposat secretaria per actualitzar la normativa o incorporació de l'acta electrònica. D'acord? Se pot aprovar definitivament este reglament orgànic municipal? Bueno, ens agrada que finalment l'alcalde ens hagi escoltat i ens hagi aprovat 6 de les nostres propostes i, per tant, votarem a favor perquè necessitem unes regles del joc, tot i que pensem que alguna proposta més haguéssim pogut aprovar. Gràcies. Molt bé. Bueno, segurament les haguéssim pogut aprovar totes, clar, evidentment, però llavors seria el seu reglament orgànic municipal. I no el reglament. Jo crec que la del Poble Nou, que era una cosa que li hem aplaudit tots els grups, és bàsic. Si em deixa acabar, sí, perdona. Vostè, si vol, diu, tindrà el dret de contrarreplica. En tot cas, li dic això, és a dir, al final, quan se consensuen les coses, vol dir que... I consensuar vol dir que doncs, algunes s'accepten i altres no. De la mateixa manera que el nostre reglament orgànic municipal inicialment contemplava incorporar els temps d'intervenció i este no ho incorpora. Per tant, bueno, hi ha coses que nosaltres vam incorporar de sortida i que no estan. De la mateixa manera que hi ha coses que vostès han sol·licitat i no estan. Per tant, aquí, per arribar a un consens i aconseguir, i li agraeixo, aconseguir aquesta aprovació per part del seu grup, doncs és segurament arran de la seva renúncia en algunes coses i de la nostra en altres, perquè al final jo crec que el consens és això. Jo simplement recordar-li que hem estat durant mesos defensant que el reglament orgànic municipal estava en període d'al·legacions i que no estava aprovat. I si me permet, i de bon rotllo, com diu algú, doncs dir-li que vostè ha anat dient que el reglament orgànic municipal que es pretenia que volíem coartar la llibertat, quan jo li estava dient per activa i per passiva que el ROM no estava aprovat, que no era definitiu i que s'acceptarien moltes de les al·legacions. Li dic perquè al final, a partir d'ara, a partir d'avui, sí que vostè pot dir que el reglament orgànic municipal d'Amposta encorseta o no encorseta. Ho pot dir avui perquè avui s'aprova definitivament. Simplement li recordo perquè en tràmits administratius segurament ne tindrem molts que seran similars i que poc ajuda a la negociació el fet de moltes vegades fer declaracions quan encara estem en període d'acceptació d'al·legacions. Però li torno a repetir, gràcies per el vot favorable. I segona, entenc que de la mateixa manera que a vostè no li agrada, que no li hagués, o li hagués agradat, que li haguéssim acceptat totes, doncs potser a nosaltres ens hagués agradat haver pogut mantenir els temps i en canvi no els mantenim. Per tant, al final és un passet atrás cadascú i ens quedem tots a la mateixa línia. Vol dir alguna cosa, senyor Manuel Macià? No, ja li he comentat el tema del Poble Nou. Que era una cosa que jo crec que tots els grups estàvem d'acord. Ja està, era un comentari. Però moltes gràcies. Moltes gràcies. Senyora Anna Tomàs. Bueno, l'aprovació d'aquest reglament orgànic jo creiem que ve donat, no? Pues per aquest dèficit i aquesta mancança que hi ha hagut en els assumptes que han anat esdevenint durant aquests últims mesos i la legislatura passada, sobretot, i que ha portat a que a les sessions plenàries i a altres llocs hi hagués una manera poc respectuosa de cara a la resta de regidors i de cara al que presideix el plenari. Jo crec que tot reglament que està basat en un organisme que està viu s'ha de modificar al llarg del temps, no? Perquè l'entitat està viva, l'Ajuntament va havent gent diferent i grups municipals diferents, uns més d'esquerres, vosaltres més en formes poc ortodoxes i poc respectuoses, i això fa que els reglaments tinguin una vigència que s'han d'anar modificant, no? És un organisme que ha d'estar viu i que si es necessita de la seva modificació crec que és necessari. Esperem que això no li, com dia a vostè, senyor alcalde, no li tremoli el pols si torna a hi haure algun tipus de conflicte. Esperem que aquest reglament
se pugui adequar a la manera de treballar de tots els regidors i regidores i que ens representi i que pugui estar viu. Agraïm de que en la reunió que vam tindre amb vostè li vam plantejar una sèrie de coses, com per exemple que qualsevol moment que es tingui que parar el ple per algun motiu que faci que algun dels seus membres sigui expulsat, siguin els portaveus que decidim juntament amb el president del ple, que és l'alcalde, si tornem a reemprendre la sessió o la deixem per un altre dia, perquè de vegades podria ser que quedessin molt pocs punts de l'ordre del dia i decidiéssim continuar o, en el cas contrari, deixar-ho per un altre dia. Això ho va aprovar. I també vam demanar que les sessions de les comissions, l'acta, si pugui ser enviada als membres que formen part i al portaveu en un termini de 10 dies, perquè de vegades no és el cas d'esta legislatura, però l'entendió, va haver algun moment de que hi havia alguna comissió que s'arredaria molt, que passava un mes i quan vas a tu a mirar aquella acta i ha passat més d'un mes, de vegades hi ha algunes coses que se poden oblidar. Així que si hi ha un termini per a poder avaluar l'acta de la comissió i poder-se aprovar en el moment que se convoqui la comissió, anirà molt bé. Això també ha estat aprovat. I també la concreció de la regulació de la Junta de Coordinació de l'Acció de Govern. Tal com li vaig comentar, hi havia alguna llacuna per la qual, com a oposició, jo veia que no se quedava massa clar l'explicació. S'ha arreglat i s'ha modificat i ara queda més ben redactat. Agraïm que hagin acceptat totes aquelles aportacions que hem fet el nostre grup i, per tant, el nostre vot, i esperant que aquest reglament sigui respectat, aprovarem aquesta modificació del reglament d'orgànic municipal. D'acord, sí, és cert que no he relatat les propostes que vam fer i certament una és això, és a dir, si hi ha un tema d'interpretació de per què se suspèn el ple en lloc d'anar-nos tots cap a casa com l'última vegada, i la consideració era molt vàlida el fet de que podia quedar-nos algun punt important per aprovar i poder acordar-ho en una reunió en una sala a part i ja està. I el tema de les juntes de coordinació és cert, perquè al final la voluntat d'aquestes juntes de coordinació és evident, que és dotar-nos d'un òrgan col·legiat que permeti que els regidors, no només de govern, sinó de govern i d'oposició, que puguen tenir algun tipus de justificació a l'hora de, si, jo què sé, han de demanar permís al lloc on treballen perquè l'alcalde els ha convocat per a parlar de qualsevol tema, doncs, bàsicament és aquesta la voluntat i és cert que potser s'haurien de matitzar. Hi ha una altra cosa que no he dit, però bueno, que en tot cas aprofito ara perquè crec que també és singular i és important, que ens emplaça dins del ROM a poder acabar creant un reglament, que és l'utilització dels espais municipals. També s'ordena i se fica ordre perquè al final també hem de tenir en compte que els espais dels grups municipals són espais per als grups municipals. Aquí els partits polítics tenen les seues seus i, en tot cas, a les seues seus, en els seus recursos, poden fer el que és l'apartat de partit polític. Aquí és un grup municipal que no té per què ser un partit, pot ser un grup municipal, pot estar format per tres partits, no? I cadascun d'ells tenir la seua seu, però que en tot cas també deixa clar això, no? Que l'utilització dels espais dels grups municipals són estrictament per a les feines dels regidors i dels grups municipals, d'acord? Això no... Sí, sí, ho trobem molt correcte. Gràcies. Per al·lusions, és que... Sí? O sí. És al final, després? Bueno, no, és que hauria d'acabar Germán, no? Sí, sí, millor. En tot cas, demana la paraula per al·lusions. I... Vale. Senyor Germán Siscar. Bé, en principi, s'escolta? Sí, sí, perfecte. Bé, en principi seria abstenció, hi ha coses que ens semblen bé, d'altres no. D'altres les anirem veient com evoluciona, perquè sobre el paper està molt bé, després veurem quin ús es fa, si es fa un bon ús o un mal ús. Simplement, el grup municipal, perquè jo ho entengui, si podem preparar el ple aquí, això és feina del grup municipal o no? Per exemple, com a vegades jo he vist altres grups que tenen, no són regidors, però hi ha membres del partit que estan al despatx preparant coses, això es pot fer o no? Bueno, jo crec que precisament ens emplaça el ROM a redactar aquest reglament d'ús per evitar que se convertisca el despatx en una seu de partit. I jo crec que aquí el que jo, mentre hi hagi doncs, els dos membres del grup municipal parlant i si han de reunir-se en un assessor, jo no tinc, vaja, jo crec que no hi ha cap problema.
Altra cosa és que això es convertís que en una seu de partit polític, que és aquí on puguem venir els membres del partit polític. Jo, per exemple, nosaltres tenim la seu al carrer Sant Josep i el nostre tècnic que està contractat pel partit està allí, se reuneix allí, en la gent i fa les reunions en la gent i en militants i en el president. El president del meu partit, per exemple, no es reuneix al despatx del grup municipal d'Esquerra d'Amposta, se reuneix a la seu d'Esquerra Republicana de Catalunya. El president quan ha de fer reunions o quan ha de fer assemblees, perquè són assemblees de partit. Els grups municipals són grups municipals que estem aquí per treballar per qüestions d'ajuntament. I torno a dir, jo crec que tothom pot tenir la seva seu, pagar-se el seu lloguer, pagar-se la seva llum, pagar-se els seus recursos. En tot cas, torno a dir, com això és algo que tampoc no concretava el ROM, el que fem és expliquem que es podrà desenvolupar un reglament específic, que jo crec que ho hauríem de fer, perquè a més ens hem anat trobant en dubtes que s'han anat presentant per part dels grups municipals i que tots sapiguéssim una mica on estem. Hi ha municipis que el tenen, que tenen molt clar què és això, i això no vol dir que no es pugui utilitzar un espai municipal per fer una reunió de partit, que també es fa. Si algú ha de fer una assemblea, pot demanar al casal, pot demanar el que sigui, que això ho podem fer tots com a entitat, que ja ho han fet, però són reunions de partit. Però continua, els dubtes, perdona, és que continuem tenint-los igual. O sigui, si hi ha un punt de l'ordre del dia, d'acord? M'està comentant o volem preparar, ja vull dir, jo he vist a la resta de partits com estan, d'acord? He vist la gent, ho ha vist tothom. Aleshores, la pregunta és simplement per saber-ho. O sigui, un punt de l'ordre del dia, una moció que és pel ple, es pot treballar al despatx del grup municipal o no? És per saber-ho. No, si és una qüestió de grup municipal i de ple, evidentment. Jo en això no he dit mai res. El que entenc és que diem que si hagués d'haver una reunió de 10-12 persones, us sol·licitem, com es feia amb l'anterior govern, que me'n recordo, Convergència, que el ROM no proposava que si hi havia les dependències, però sí, que us sol·licités abans. Digue, perdona, que us volia. Continua, continua. Entenc que tot el que sigui relatiu, per exemple, a un ple, a una moció, i s'està mirant la documentació, no hi hauria problema. És que jo crec que... Jo recordo a vegades, amb el local d'Esquerra, recordo quan estàvem a l'oposició. Jo crec... Una cosa, l'únic que vull és saber-ho, que em diguin, escolta, no poden haver-hi més de 3 persones, o pot haver-hi una persona, o cap. No, jo això no ho limitaré. Jo el que estic dient és que els temes puntuals de tractament d'ordres del ple, d'ordre del dia, de temes del grup municipal, de temes d'Ajuntament, ni nosaltres ni ningú se ficarà a mirar qui hi ha dins de cada despatx. El que està clar, i jo crec que això forma part de l'ètica de cadascú i de saber cadascú quina reunió va fer, i ja està. És a dir, nosaltres no hi entrarem. Jo crec que nosaltres el que no entrarem és a filar prim de dir si les reunions són de més de 3 persones, no són de grup municipal, són de partit. Jo no ho sé, això. Jo no tinc ni idea. Pot ser una reunió de 10 persones i que sigui de grup municipal. Me sobtaria, però bueno, en tot cas, jo crec que això és l'ètica de cadascú. Vostè, com a representant del seu grup municipal, sabrà si la reunió que va a fer el seu despatx és de grup municipal o és de partit. Ho ha de tenir molt clar. Sí, sí, sí. Jo crec que això és una qüestió de corresponsabilitat. No farem una assemblea a la sala Sant Jan, per exemple, de militants d'Esquerra Republicana. No ho farem perquè ja sabem que és una tribuna de partit. O, no sé, i si ho hem de fer, demanarem específicament el casal, com ho han fet, o com ho ha fet Junts per Catalunya, o com ho ha fet tothom. És a dir, jo el que dic, jo crec que tots som conscients de què és el que desenvolupem dins dels nostres espais cedits per l'Ajuntament. Crec que tots ho sabem. Jo el que demano és que miréssim que el que es fa aquí sigui precisament de grup municipal, perquè si no pot acabar passant allò que jo he sigut el primer, que quan se converteix en un sistema i quan se converteix en una norma, he sigut el primer de denunciar que no se separava el partit de l'Ajuntament. I jo crec que això és diferent. Una cosa és la política de partit, que se fa de portes cap a fora i cadascú a casa seva i que faci el que vulgui, i l'altre és el grup municipal, que és aquelles persones que s'han presentat i que debaten sobre temes i tal, tal. I jo crec que són coses diferents i crec que tots som prou grans com per saber per què ens reunim. Ja li dic, jo nosaltres no filarem prim si un dia resulta que entro al despatx del PSC i me trobo a 2 persones, no?, que són del partit, doncs no passa res. Igual han vingut, l'han visitat, han parlat i estan parlant de temes del grup municipal. Ara, si comencem a veure que sistemàticament, no sé quants dies a la setmana, comença a passar gent, no?, que forma part de l'assemblea del PSC pel seu despatx, doncs acabaré pensant, home, doncs no, jo pensaré això, tampoc no sé el que faré perquè el ROM ara en aquests moments no ens dona mecanismes per fer res, però potser hem de fer un reglament que sí que ho definisca.
No, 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 aviam, m'ha quedat clar. Simplement, si una persona ha de vindre molt sovint, que demani visita i ja està, no? Cap jo problema. Crec que, bueno, que demani visita no. En tot cas, si vostès han de fer, i si parla pel cas concret de vostès, de que han de fer reunions sovint de partit, jo crec que el que han de fer és buscar-se una seu. O de, no, reunions de partit, no li he dit a ningú que les estigui fent. No, no, jo... Però, vostè, jo li estic preguntant... Llavors no està en el debat, és a dir, llavors estem fent un debat estèril. Si vostè diu que no fa reunions de partit, doncs ja està bé, doncs no està incomplint el ROM, no passa res. Oh, fantàstic. I vale. Ja simplement, per acabar, ja li dic, anirem sobre la marxa veient-hi. Simplement diu, i que constés, no sé si queda gravat i si no ja ho repetiré, que a mi lliçons de respecte a una persona que és capaç de vendre el seu vot per 100 miserables euros al mes, i vostè ho sap perfectament, senyor Tomàs, perquè m'ho va dir al restaurant al Naidi, hi havia més gent davant, lliçons de gent que és capaç de vendre el vot per 2 miserables comissions, no ens en donen ninguna, ninguna. A Som en Posta ens criticaran, però no ens compren ni per tot el diner del món. El senyor Aliau ni a mi no ens compraran mai. Per tant, miserables que es venen per 2 comissions, lliçons ninguna. I ja li dic, no tinc més ganes de discutir. Abstenció, hi ha coses que ens semblen bé, coses que ens semblen malament, i sobre la marxa a veurem quin ús, si es fa un bon ús, si es fa un mal ús o si es fa un abús. Res més. Bueno, jo no li donaré lliçons absolutament de res a vostè ni a ningú. No, no parlo per vostè i vostè ho sap. Bueno, no sé, vostè sempre fica en boca meua coses i que ho van dir. Aviam, estem morits, que estem a un dinar, hi havia un munt de gent. Ja comencem malament perquè no em deixa acabar de parlar. Li dic perquè si vostè té alguna cosa que dir, agafi la diu, i si vostè les converses de cafè vol continuar portant-les al ple, doncs porte-les al ple, o les converses que hi ha pels passillos, porte-les. A mi m'és igual, sempre fa referència a fa molt de temps. No és lo fruit del punt d'ordre del dia, i jo crec que ni del ple, aquest tipus de coses. Si té alguna cosa que dir algú, digue-la, no hi ha cap problema, però tampoc no vingui aquí a generar una sensació i un dubte, no sabem de qui parla, la gent ara mateix no sap si parla de mi, si parla de... No sé, no tinc ni idea, jo crec que hauríem de ser una mica més seriosos. En tot cas, sí que és cert que este ROM pretén afavorir el debat i pretén afavorir el respecte. I la seva modificació no s'hagués portat a terme, sinó que ha sigut per les situacions de falta de respecte que han hi ha hagut. I és així. I jo crec que ja les veurem vindre, com diu vostè, però les veurem vindre per totes bandes. No per les bandes de l'aplicació del ROM per part del president, sinó pel compliment del ROM per part de la resta de regidors, que és el que ens ha portat a modificar-lo. D'acord? Aviam, sí. Primera, qui ha començat a atacar-nos, ens han començat a atacar com sempre. D'acord? Tirant la pedra i amagant la mà. No tinc cap mena de problema. Qui va dir que votarien a tu pel 2015 va ser tu, a canvi de les comissions, la regidora socialista i l'altre regidor. Va ser tu que vas comentar-ho. I dic noms i cognoms. I estava Lorenzo i hi havia més gent dinant. No tinc cap mena de problema. Si no ens ataquen, no ataquem. Ara, lliçons, aquí no ens vingui a donar ningú que per 2 miserables comissions són capaces de vendre el vot. Ninguna. Si no ens ataquen, no ataquem. Si ens respecten, respectarem. I tu torno a repetir, no hi ha cap problema. No converses. Vaig una conversa teva que hi havia més gent. No tenim cap problema. Si no ens ataquen, no ataquem. Respecte i respectarem. M'agrada molt aquesta expressió de respecte i respectarem, però, mira, tampoc no entraré en una discussió, passarem el punt de l'ordre del dia, però això de respecte i respectarem no tinc dubtes. Però, en tot cas, deixem-ho aquí. Jo també respecte a tu. Sí. Bé, en tot cas, la modificació del ROM s'ha portat a terme. És una eina que era absolutament necessari modificar per a poder tenir un marc de respecte i de bona educació, i jo penso que a partir d'ara, bàsicament perquè hi ha hagut la incorporació de moltes de les al·legacions que s'han fet per part dels grups municipals, s'acabarà complint. En tot cas, quedaria aprovat definitivament la modificació del... Bueno, jo només volia comentar... Ah, sí, perdó, per al·lusions volia demanar. Sí, no, és que la senyora Tomàs crec que ha dit una cosa que no és certa, perquè ha dit que hi ha gent que actua com d'esquerres i hi ha gent que actua incorrectament. I m'agradaria que matisés aquestes paraules, perquè jo crec que no són certes. Però escolta'm una cosa, vostè diu per al·lusions i jo no sé... Crec que vostè s'ha sentit al·lusió? Home, jo crec que diu d'esquerres, jo no em considero d'esquerres. Bé, que conteste la senyora Ani Tomàs, si considera, perquè entenc que està pelant l'anella, no? Sí, no hi ha cap problema. Crec que per al·lusions no... A veure, jo he dit grups d'esquerres, si vols també diré centro-dreta. I te sentiràs inclòs si dic això? Jo volia dir que aquells partits que som de dretes... Perfecte.
de dretes, ultradretes, sempre tenen un caràcter i unes maneres més, més machistes i més poc ortodoxes en quant al respecte. Si vols estar puntual a la decisió, ho deixo aquí i així te sents inclòs dins del teu grup. Gràcies i disculpa si en algun moment no t'has sentit inclòs. No, no, clar, jo crec que respecto i, per tant, m'ha semblat incorrecte. Perfecte, gràcies. D'acord. Per tant, com dia queda aprovada definitivament la modificació del reglament orgànic municipal. Passaríem al punt número 6, aprovació inicial de la modificació del reglament de la policia local. Aquí li passaria la paraula al regidor de Governació, en tot cas que expliqui ell, que suposo que ja s'ha fet en comissió, però que expliqui. Té la paraula el senyor Miquel Subirats. Sí, gràcies, Adam. Se me sent bé? Sí? Bueno, és una proposta de modificació del reglament de la policia que principalment surt a proposta de prefectura de la policia local. Ja vam exposar-ho detalladament a la comissió, però igualment us faré un petit resum d'aquelles qüestions que són més importants. També val a dir que aquesta modificació del reglament és el segon pas de l'adequació de la reglamentació de la policia. Recordeu que l'any passat va entrar en vigor el conveni de la policia i ara ens quedava també fer la modificació del reglament, que era del 2012. Per tant, pensàvem que ja tocava fer la modificació. En primer lloc, el que se fa és una modificació per qüestió de gènere. El reglament, que ja ara mateix només parla de, o fa referència dels policies home i no té en compte les policies dona, i aquí el que fem és adequar el reglament a aquesta qüestió de gènere, que se senten inclosos tant els homes com les dones. Després també hi ha una adequació per qüestió de l'èxit. Hi ha qüestions, hi ha institucions, per exemple, que han canviat. Se parla de l'Escola de Policies de Catalunya i ara és l'Institut de Seguretat Pública de Catalunya. Per tant, és un canvi molt senzill que s'ha fet. Allí han posat l'Escola de Policies, han posat Institut de Seguretat. Després també se modifica i actualitza el pas a la segona activitat. Se fa també una modificació a la regulació de les recompenses i distincions. També es modifiquen qüestions de la imatge dels policies, qüestions d'organigrama i organització interna, les necessitats de noves unitats i, principalment, són en aquests àmbits que s'han fet modificacions. Val a dir que aquest nou reglament s'ha acordat i s'ha negociat amb els dos representants de la policia local, que van veure que estava bé, però igualment ens van fer una aportació que al final ha sigut estimada, que era l'edat d'accedir a la segona activitat de la policia. Tal com ho teníem nosaltres al reglament, era en 59 anys i ells ens proposaven de rebaixar aquest accés a la segona activitat als 57. I això ho argumentaven perquè la nova llei que permet als policies jubilar-se als 60 anys no tenia massa sentit que passessin a la segona activitat als 59 i un any després ja es poguessin jubilar. I analitzat vam considerar que era una bona prestació per a ells, però també per a nosaltres, perquè, per exemple, en aquesta segona activitat tenim la voluntat de tornar a incorporar els inspectors de domini públic, que és una figura que ens va anar molt bé. Els dos inspectors se van jubilar i ara hauríem de tornar a buscar gent en segona activitat, agents en segona activitat perquè fessin aquesta funció i no tindria massa sentit que només estiguessin un any. És a dir, com aquell qui diu, una vegada ja s'arriben, tot el que han de fer ja es jubilarien. I, per tant, també vam considerar que aquesta aportació que ens van fer els representants sindicals se podia aprovar. Per part meva, res més. Molt bé, té la paraula el senyor Manuel Macià. Bueno, nosaltres com a grup municipal ens abstindrem perquè veiem molt bé l'adequació en qüestió de gènere i també m'agradaria comentar que no vull mal a ningú en les paraules que vaig a dir, ni que inhabiliten a ningú, perquè ja ho havia comentat en comissió, però aquest reglament sobre la porta a condecorar certs cossos policials que per dignitat no m'agradaria que el nostre ajuntament condecorés. Cossos policials que inventen proves, que fan informes falsos, que gràcies a aquests informes i judicis posteriors tots tenim gent a la presó i a l'exili
tant polítics com civils. I d'altres casos, cossos, perdó, que passejaven el vicepresident Oriol Junqueras com si fos un trofeu per Madrid, dient tenim a l'Ocito. Més recentment, també hem fet informes a mida que han legitimat el suplicatori i la retirada de la immunitat de la diputada Laura Borràs al Congreso de los Diputados, quan, per exemple, el cos de Mossos no hi havia trobat cap indici de fraccionament de contractes. Vostè s'imagina què pensaria la gent que té el record les imatges de l'1 d'octubre, quan aquests cossos policials se passejaven com un escamot de la por per totes les Terres de l'Ebre, pegant a la gent només perquè volia votar? Els condecorarem? Jo crec que per dignitat i perquè no caigui l'oblit i per l'odi a Catalunya demostrat per part d'aquests cossos policials de la Porellos, s'hauria de modificar el redactat. Sí, bueno, en tot cas, li passaré la paraula, però bueno, en tot, és l'aprovació... Deixa'm parlar, Miquel. Deixa... Si es pot acabar el torn? Sí, espera, espera. Si et permets? Sí, sí. Sisplau, Miquel. Parlo ara o després? Si podem acabar, a mi m'agradaria. I després parles tu, Miquel, si pot ser. D'acord. Ho dic al final. Si pot ser. Digues, Germán. Ah, no, bueno, en tot cas... No. Senyor Tomàs. Senyor Tomàs, sí. Esperava la torn de paraula des de l'alcalde. D'acord. Igual com he dit abans en el reglament orgànic municipal, tot reglament està viu i se n'estan les modificacions. Este fa 8 anys que no s'havia modificat i per part de les persones responsables del cos consideren necessari que hi hagi una modificació per a ser més racional. Trobo molt bé que s'hagi inclòs tot el tema de la normativa en quant a femení, en quant a que el reglament també inclogui aquells escrits que no només digui la policia, sinó també en l'àmbit femení. És necessari portar a la normalitat, tant per escrit com verbal. També demano que verbalment també s'aporti a la normalitat aquestes coses. I veiem que hi ha informes favorables per l'inspector de la policia, pel departament personal, per secretaria i pel comitè unitari de personal. Així que, com hi ha informes per tots, i creiem que qualsevol reglament ha de ser modificat per a la seva millora, votarem a favor. Molt bé. Moltes gràcies. Té la paraula el senyor Germán Siscar. Bé, votarem a favor. Simplement una cosa, i amb tot el respecte, senyor Macià, de vegades el problema de generalitzar. Quan diuen que tots els polítics són corruptes, que som uns lladres, que només venim aquí a portar-nos de sobres, jo crec que no és cert. De la mateixa manera que posar a tota la Guàrdia Civil al mateix sac, trobo que és del tot injust. Jo tinc, i no me n'amago, amics guàrdies civils en posta, que fa molts anys que van vindre, es van casar, i alguns fills que han nascut aquí són independentistes i no li han pagat mai a ningú. Per això em sembla molt injust ara a tocar i ficar tothom al mateix sac. Crec que la feina, i com no ho sé, escolto els experts, l'inspector ens va dir que s'estava fent una feina molt bona en lluitar contra la droga, i tots aquells que tenim pares, que són pares i tenim fills, ens interessa molt aquest tema, que s'estava fent una gran feina amb gairebé 25 efectius de la Guàrdia Civil, i em sembla que era el jutjat de Tarragona, corregirà senyor Subirat, si no és així, s'està fent una feina excel·lent. Per la qual cosa em sembla, diguem, bastant injust dir-li a aquesta gent que vingui aquí, que jugui al coll, i després li dic que no val, o que són males persones, o que no es mereixen, vés a saber què. Qualsevol, estan fent la seva feina, s'estan guanyant el seu sou i se l'estan jugant. I des de Som en Posta, això ho respectem. Es digui com es digui el cos. I si algun cos hi ha algú que no fa bé la seva feina, se'l denuncia, se'l porta al jutjat i que se'l condemni. Però no ficarem tots al mateix sac. I no ens n'amaguem. Mossos d'Esquadra, a la policia municipal, la valorem i li posarem un 10. Ara, si em digués el 100% és perfecte, jo li diria algun cas que no i que hauria d'estar fora. Però bé, això no significa que la major part de la policia, torno a repetir, un 10. De la mateixa manera que ens sembla just posar tot el mateix sac. Qui vingui en posta, qui treballi, qui doni la cara i qui ens defensi, sempre Som en Posta, ho reconeixerà i ho respectarà, sigui qui sigui. Res més, gràcies. Molt bé, té la paraula. Sí, bé, aquí en cap cas diem a qui se reconeixerà o a qui no se reconeixerà. Simplement se deixa que se podrà reconèixer altres cossos de seguretat. Per part nostra, cap voluntat de poder
reconèixer alguna acció violent i no va en la nostra línia. Nosaltres apostem per una policia de proximitat, una policia pedagògica i, per tant, les accions violentes s'allunyen d'allò que volem i, per tant, d'allò que en algun moment donat se podia reconèixer. A banda, tal com te vaig dir, senyor Macià, si nosaltres poséssim explícitament que se pot reconèixer a tots els cossos que hi haguen, des de protecció civil, des d'agents rurals, qualsevol cos de solidaritat, i excepcionem, per exemple, la Guàrdia Civil, estic plenament convençut que això seria anomenat com un delicte d'odi. I jo entenc que vostè tingui moltes ganes que l'alcalde d'Amposta deixi de ser alcalde, però penso que fer això comportaria que l'utilitzessin d'un delicte d'odi i el millor que li podria passar és que l'inhabilitessin. Per tant, jo penso que hem de ser racionals i incorporar això no tindria cap sentit, perquè acabaria el fet de posar-ho acabaria sent més perjudicial que no pas deixar-ho així. I nosaltres no estem dient que li donarem a algú o no li donarem a ningú, simplement fem un redactat genèric. I si té aquesta preocupació, penso que també seria bo que ho traslladés al conseller Buch, perquè el dia de les esquadres que reconeixen a tots els cossos de seguretat, allí no diu res d'això que a la Guàrdia Civil i a la Policia Nacional no reconeix. Per tant, si la seva forma de pensar és aquesta, crec que si és coherent el que farà és enviar una carta, enviar un escrit al senyor Buch instant-lo en això, o sé, anant més allunt encara, suposo que també dirà a Presidència de la Generalitat que a la Creu de Sant Jordi, que és el màxim reconeixement de Catalunya, este col·lectiu també quede fora, perquè si no, penso que seria d'una incoherència total. Simplement era fer aquesta matisació. Bueno, bàsicament, si em permet, i ho dic perquè el... Se me sent bé? Sí. Bueno, bàsicament perquè comparteixo totalment l'opinió del portaveu del grup municipal d'Esquerra d'Amposta, que en tot cas me sumaria, a més, al fet de que si volem entrar en la puntualització de tot això, de la fórmula que vostè ho està plantejant, jo crec que llavors agafem i modifiquem tot el que les nostres ordenances i tot el que poguéssim, no? I d'alguna manera eliminem la possibilitat de que doncs, bueno, puguem demanar espais municipals, de que puguem, no? Al final, jo crec que no és el que portem avui a debat aquí, en tot cas, crec que comparteixo la seva indignació respecte a les accions perquè ho han patit tots d'una manera molt, molt dura, però que és cert que en tot cas hi ha molts llocs on també s'hauria de donar exemple si és que volgués fer això. I li recordo que en tot cas això és l'aprovació inicial d'esta modificació de reglament de la policia local. Ara s'obre un període d'al·legacions en el qual la seva formació política pot presentar aquestes al·legacions i en tot cas ja se li implementaran en cas de que hi hagi algun tipus de resquici legal, com li comentava el Miquel Subirat. No sé si per a l'Ull ens vol. Sí, bueno, estàs sentint un telèfon? Bueno, bàsicament parlem dels cossos policials de la Morellos, i ja li vaig comentar al senyor regidor de Governació que jo no volia que inhabilitessin a ningú, però sí que podem modificar el redactat. Hem de ser creatius i a veure com ho podem fer. Ja està. Vale. En tot cas, també li recordo que té vies mocions i bueno, pot presentar aquest tipus de voluntats. Sí, no, farem una al·legació. Farem una al·legació i ja està. Vale. Per tant, quedaria aprovat inicialment també la modificació del reglament de la policia local d'Amposta. Passaríem al punt número 7, aprovació inicial de la modificació de l'ordenança general de subvencions de l'Ajuntament d'Amposta. En tot cas, això tal com s'ha explicat a la Junta de Portaveus, però també s'ha explicat en comissió, simplement fa referència a una petició que se mos fa des de l'estament tècnic per a evitar que puguin haver interpretacions i no sé si el regidor d'Hisenda vol fer alguna consideració. Senyor Tomàs Verdomeu. No se sent, senyor Bertomeu.
pregunta. Bé, és igual. Ara sí? Cas... Sí, ara sí. Ara sí. No sé. Ara? Sí. Ara sí? Sí? Sí. Bueno, el que es proposa és sobre l'ordenança general de subvencions del Junta d'Amposta, modificar l'article 17.2, que, no, perdoneu, el 16, que ve a crear un dubte interpretatiu sobre l'aplicació de quan se creen unes bases i unes convocatòries de subvencions. El que ens diu és que sobre, en el moment en què no hi haguen les bases propis de cada regidoria, s'entendran que es poden ser aplicables com a bases de subvencions les pròpies de l'Ordenança General de Subvencions. És un tema interpretatiu per deixar-ho clar que no, hi ha, que no cal crear a vegades duplicitats de bases. Molt bé. Paraula al senyor Renato Macià. A favor. Senyora Ana Tomàs. Bueno, l'ordenança en el seu moment ens vam abstenir, però en aquesta modificació votem a favor perquè entenem que només és una modificació de l'ordenança, de la qual estem d'acord. A favor. Senyor Germán Siscar. A favor. Molt bé, per tant, queda aprovat la modificació de l'Ordenança General de Subvencions de l'Ajuntament d'Amposta. Passaríem al punt número 8, aprovació inicial del Pla d'Igualtat de l'Ajuntament d'Amposta, abans de passar-li la paraula a la regidora Cristina Sala. Simplement, tots han tingut accés a aquesta proposta del Pla d'Igualtat, que, si no recordo malament, des de l'any 2018, que s'havia de, bueno, estar treballant de tirant. En tot cas, ja veu la llum i bàsicament el que és una eina que pretén, no? Allò que defensem des de les administracions públiques de treballar per la igualtat, doncs nosaltres com a administració pública tenim també una obligació que és de portes cap a dins, aquelles pues, també treballar a l'apartat de recursos humans, que és una fonamentació jurídica, però també té una fonamentació ètica i de voluntat de ser. No? Com a administració pues, és evident que treballem cap a la paritat i, per tant, i cap a la igualtat i este pla el que preveu també pues, es fica damunt de la taula la situació que tenim actualment, però també cap a on volem caminar. Continua la regidora Cristina Sales. Sí, com bé ha dit l'alcalde, això es va començar l'any 2018 i des de l'Ajuntament es va començar a treballar en el Pla d'Igualtat amb l'objectiu de garantir la igualtat d'oportunitats entre homes i dones dins de la nostra organització. Des de Recursos Humans es van facilitar una sèrie d'informació a una consultoria externa i bueno, es va elaborar un document que ha sigut el que ens ha servit de base per a treballar les polítiques d'igualtat. He creat un grup de treball d'este pla que està format per una tècnica de polítiques LGTBI, una tècnica del pla polítiques de dones, dos tècniques de polítiques actives d'ocupació, també hi ha una representant sindical i dins de Recursos Humans també tenim a dues persones que també estan dins en aquest grup de treball. En quant als resultats de l'estudi, vam veure que l'Ajuntament d'Amposta ens trobem dins a un nivell òptim d'igualtat entre homes i dones i no hi ha cap tipus de discriminació. El que sí que tenim és espai per a seguir millorant en el tema. El que sí que ens hem fixat aquest any és quatre objectius per a poder complir dins del 2020. Un d'aquests objectius és que abans de final d'any, com a mínim un 50% de la plantilla hagi fet almenys una formació en polítiques d'igualtat. També que un mínim del 80% de la plantilla i un 100% dels caps de l'àrea reconegui l'existència d'aquest pla. També ens han proposat aprovar l'actualització del protocol d'assetjament. I, com a últim, també i molt important, ampliar i aprovar el catàleg de mesures de conciliació familiar. I això ens ho han proposat poder-ho fer durant aquest any 2020. I, bueno, ja està. Se va fer una reunió fa ara molt poc, el dia 21 de maig, que és un grup de treball, i això a la comissió ho vaig explicar i tenen la documentació, i, bueno, i va ser quan se va fer per aprovar el Pla d'Igualtat. Este del 2020. Molt bé. Per part meva,
Té la paraula la regidora, el regidor Manuel Macià. Perdó. Sí. Bueno, m'agraden les accions proposades i treballar per la igualtat de les dones i els homes i, per tant, a favor. Moltes gràcies, senyora Anna Tomàs. Gràcies, senyor alcalde. Bé, aprovar avui el pla d'igualtat de l'Ajuntament a l'endemà de celebrar ahir el Dia de l'Orgull LGTBI és una senyal evident de la maduresa de l'Ajuntament, però també de la nostra ciutat. Vull subratllar la importància de la lluita feminista durant molts anys per aconseguir aquesta igualtat efectiva entre homes i dones i per combatre aquesta discriminació i utilitzar totes les eines per erradicar la bretxa salarial. En aquesta lluita, els homes han d'acompanyar també a les dones en aquesta tasca. Però les administracions públiques han de donar exemple i aquest pla d'igualtat ho reflexa. Aquest pla d'igualtat de l'Ajuntament d'Amposta ha de ser una eina per assessorar i impulsar mesures i polítiques d'igualtat d'oportunitats i de defensa dels drets de les dones, sobretot. És una gran iniciativa que permetrà treballar junts per assolir la igualtat real, per acabar amb la bretxa salarial i la violència masclista i el masclisme en totes les seues formes. Este pla d'igualtat ha de desenvolupar funcions d'assessorament, debat, impuls de les polítiques d'igualtat, d'oportunitats i del dret de les dones. Ha de promoure la participació política de les dones en els àmbits orgànics i institucionals i vetllar per l'aplicació de la democràcia paritària. Sense oblidar, impulsar mesures de conciliació de la vida laboral, que ho reflexa el familiar i dels i les treballadores i càrrecs electes, incorporant la perspectiva de gènere en tots els plans i accions de l'Ajuntament i fomentant la incorporació dels homes igualitàriament. També voldria incorporar, si me permeten, que és en aquest pla, que sé que és un pla que pot estar obert, que es prioritzi en que aquelles empreses que l'Ajuntament contracti tingui també programes d'igualtat salarial, plans d'igualtat i mesures de conciliació. Que també es promogui l'emprenedoria, els projectes i el talent femení en tots aquells treballadors i treballadores de l'Ajuntament d'Amposta. I també voldria remarcar en què a l'apartat de la pàgina 19 d'aquest pla està reflexat l'assetjament social a la feina, en el qual diu que s'ha redactat un document que s'ha compartit a tota la plantilla que ofereix una guia per actuar en casos d'assetjament. Crec que seria convenient també que aquesta guia fos repartida també entre els regidors i regidores que formen part de l'Ajuntament. Crec que no hi ha igualtat ni oportunitat sense una igualtat també econòmica i sense eliminar aquella diferència de salaris entre homes i dones que aquest pla reflexa que aquí en aquest Ajuntament no existeix. Però en altres, potser sí. Hem d'apostar per innovar de la mà i en la mirada de les dones amb paritat, els valors d'igualtat i del talent i la creativitat femenina i també amb corresponsabilitat i conciliació. Crec que aquest pla dona exemple d'un cop més, com he dit al principi, d'una maduresa del nostre Ajuntament, però sobretot, recalco, de la nostra societat i de la nostra ciutat. Així que l'aprovem i molt gratament. Gràcies. A favor. Senyor Siscar, perdone. A favor. A favor. D'acord. Per tant, quedaria aprovat de forma inicial el Pla d'Igualtat de l'Ajuntament d'Amposta. Passaríem al punt número 9, adhesió a l'associació Taula pel Consens del Delta i aprovació dels seus estatuts. Aquí, com també ja saben, i ja va passar per comissió, fa un temps que s'està treballant per part dels 7 ajuntaments del Delta, que és Deltebre, l'Aldea Camarles, la Ràpita, Amposta, Sant Jaume d'Enveja i l'Ampolla i les dues comunitats de regants, la comunitat de regants de la dreta i la comunitat de regants de l'esquerra de l'Ebre, en crear aquesta taula de consens. S'ha estat treballant d'una forma, no voldria dir irregular, però sí d'una forma no oficial o oficiosa, per a poder anar creant aquests lligams entre els ajuntaments i els diferents membres, no? Les comunitats de regants, però també en diferents entitats, sobretot doncs, de l'àmbit més de proteccionista o que es puguen veure afectats per el que acabi passant en el Delta. Bàsicament, el que preveu aquesta taula de consens, de la qual avui portem aprovació als estatuts, és treballar per la protecció del Delta. Treballar de la protecció del Delta des d'un punt de vista d'intentar mantenir en el màxim possible la morfologia actual del Delta. Ho dic perquè tots som conscients que el Delta evoluciona. Però és evident que no evolucionaria igual
si la mà de l'home no hagués impactat com ha impactat aigües a dalt en la creació d'embassaments o en la captació d'aigua que s'ha anat fent en els darrers anys. Per tant, la voluntat és intentar mantenir aquesta morfologia i és evident que malgrat puguen haver a vegades interpretacions més liberals de pensar que el delta se l'ha de deixar que vagi evolucionant, doncs hem de tenir sobretot al cap aquesta premissa de que evoluciona perquè precisament ha estat sent tocat de la mà de l'home i, per tant, en alguna manera la mà de l'home hi haurà d'intervindre per a poder-lo conservar. De quina manera? El pla ja ho preveu. I aprofito també per a dir una petició que ha fet el regidor de Junts per Amposta de que es faci la presentació d'este pla Delta Amposta, però bàsicament el que pretén és fer actuacions a curt, mitjà i llarg termini. Per tant, no es descarta res. Se descarten intervencions dures, però és evident que s'haurà de treballar en aportació de sediments a llarg termini. Tots sabem que si s'aportessin sediments avui no solucionaríem el problema del delta en 20 anys. Per tant, mentrestant s'hauran de fer altres mesures, com pugui ser aportacions de sorra, com pugui ser creació del camí de guarda i totes aquestes accions que, a més, també seran diferents en funció de la línia de costa. No és el mateix, no tenim la mateixa necessitat d'actuar a la platja d'Eucaliptus que a la platja del Trabucador i estan un al costat de l'altre, però la platja d'Eucaliptus està creixent i la del Trabucador està perdent arena, no? O no és el mateix el que li està passant a la Marquesa que el que li està passant a la illa de Buda. Per tant, com les situacions són diferents, el Pla Delta el que pretén és això, és intentar traslladar a les administracions superiors de la mà del màxim consens possible i per això la creació de la taula, la necessitat de fer intervencions diferents a cada lloc. No podem anar d'una manera uniforme, però sí d'una manera conjunta i consensuada. I avui el que fem precisament és portar a aprovació aquesta incorporació d'Amposta, que jo crec que és irrenunciable que Amposta ja estigui, tant per a poder afavorir la intervenció dins d'este Pla Delta com per a poder dir la nostra, no? Des del punt de vista més, si m'ho permeteu, proteccionista, perquè lo tenim i per això hem estat treballant també en consens moltes vegades en entitats com la Plataforma en Defensa de l'Ebre. Per tant, pensem que Amposta ha d'estar allí també per a poder dir la nostra i ho fem, doncs, tal com també heu vist en el repartiment de representativitat, sobretot pel que fa al pes econòmic, i estem en un 15%, i per tant, això és el que portaríem a aprovació i esperem que el Pla Delta sigui una eina com per a fer pressió, sobretot en aquells que tenen les competències, que són el Departament de Territori, costes de la Generalitat i costes de l'Estat, no? Del Ministeri de Medi Ambient. En tot cas, això és el que els portem a aprovació. Té la paraula el regidor senyor Manuel Macià. Sí, bueno, ja m'he manifestat, és una bona eina, s'ha de seguir treballant en aquesta línia perquè és una bona línia de treball i ojalà s'incorporen d'altres entitats a treballar pel Delta. En tot cas, a favor. Molt bé. Senyora Anna Tomàs. Aprovarem aquesta adhesió com no pot ser d'altra manera, però també hem de dir que aquesta taula està treballant per la protecció del Delta i gestiona la gestió dels sediments i aportació de sorres fins que no pugui ser de manera natural pel propi Delta. Aquesta protecció no és només competència del Servei de Costes del Govern Central, que, per cert, només costes a través de les obres d'emergència i l'empresa Infosa han fet alguna cosa per protegir el Delta, que la Generalitat també ha de complir les seues competències i les obligacions de protegir la costa, que són APEN i Xarxa Natural 2000, i de complir les directives europees d'habitats i espècies protegides. Està obligat a actuar, ho diria vostè, senyor alcalde, hem de fer pressió en aquells estaments que poden ajudar el nostre delta. És hora que s'invertissin en aquells 6 milions d'euros que es van aprovar als pressupostos, gràcies a una esmena del PSC, però que va ser aprovat per unanimitat perquè tothom sap de la necessitat i de la problemàtica que té el delta i tothom és conscient de que el vol ajudar. Però accions com aquestes s'han de tirar endavant i hem de fer aquesta pressió i si aquesta taula de consens ho fa, enhorabona i que funcioni bé i li donem molts d'encerts en la seva vida. Gràcies. Moltes gràcies, senyor Germán Siscar. A favor. Molt bé, per tant, quedaria aprovada. Jo simplement matisar, abans d'aprovar-ho, senyora Anna Tomàs, el fet de que si alguna cosa pretén la taula del consens és evitar certes picabaralles
de competències. Sí que és cert que cadascú ha d'assumir la seva responsabilitat, però no volem caure en allò de és que això és responsabilitat teua o meua. Més enllà de que siguessin capaços de sentar-nos tots en una comissió mixta, que és el que s'està fent, i que ningú se pugui tirar els trastes al cap de dir no, és que jo faig el meu i no. En tot cas, la taula del consens el que pretén és això i la prova també és que la taula de consens està formada per 7 ajuntaments, com he dit, en els quals hi ha una diversitat de formacions polítiques i d'opinions. Per tant, aquí està representat el PSC, està representat Junts per Catalunya, està representat Esquerra Republicana i estan les comunitats de regants, que jo crec que potser representarien més els sectors. Però vull dir que la voluntat de la taula de consens és treballar sobretot en una línia unitària, i ja ho diu el nom, de consens. Per això es va triar. Molt bé, gràcies. Molt bé, per tant, queda aprovada la visió a la taula del consens del Delta. Passaríem al punt número 10, l'aprovació inicial de l'expedient número 15 de modificació de pressupost. I a mi, si m'ho permeten. És el punt número 10. També tot com han rebut la informació, se tractaria d'una modificació que fa suplements de crèdit per valor de 97.000 euros en treballs de reparació de camins, 20.000, en conservació d'edificis municipals, 10.000, adequació d'edifici del sindicat, 37.000, conservació de vies públiques, 10.000, obres de millora de la gossera municipal, 20.000. I pel que fa a la crèdit extraordinaris, és l'obra d'adequació espais verds, 234.000, en l'ampliació de fibra òptica, 35.000. Els crèdits extraordinaris siguin 269.000, que fa referència a l'adequació d'espais verds, que és la part més gran en aquest procediment explicat en junta de portaveus de necessitat de modificar la incorporació romanents que es va fer per poder tirar endavant això. Val? En tot cas, ja tenen el finançament, també la via per provar, va per diferents vies, tant de despeses corrents com d'inversions. En tot cas, hem tingut accés per la comissió d'Hisenda, que podria aprovar aquesta modificació de l'expedient 15 de modificació de pressupost. Senyor Manuel Mateu. Abstenció. Moltes gràcies, senyora Anna Tomàs. Nosaltres l'aprovarem perquè totes aquelles partides de les quals fem una modificació de pressupostos estem totalment d'acord, sobretot el tema del sindicat, que l'hem apoyat des del primer dia, que veiem que és necessari i que portarà una gran tasca en endavant, com la conservació d'edificis, la reparació de camins molt necessària per a aquells veïns i per a aquella gent que transita per allí, la millora de la gossera municipal, també molt important, per a aquelles dèficits que tenen com a gossera per a poder tirar endavant aquella gran tasca que estan fent, i en el tema de la fibra òptica necessària per a adequar l'edifici del sindicat. Així que potser nosaltres haguéssim ficat alguna cosa més, però aquestes partides són necessàries, així que aquesta modificació de pressupost per part del nostre partit ha de ser aprovat. Gràcies. Molt bé, té la paraula el senyor Germán Siscar. Atenció. Per tant, quedaria aprovat també inicialment aquest expedient número 15 de modificació de pressupost. Aquí hi ha un tema que s'ha comentat a la Junta de Portaveus, que com era que es llevaven 100.000 euros de claveguera. Aquí dic que, tal com ja he explicat, perquè no me'n recordava, dic que és cert que se lleven ara físicament, però que en tot cas ja es va licitar per valor de 100.000 euros les clavegueres, perquè els 100.000 euros hi n'havia 200.000, 100.000 euros ja vam dir de llevar-los a la modificació que es va fer al ple del 30 de març per poder tirar endavant les mesures del Covid. El que passa és que des d'intervenció no es va fer així. En tot cas, aquí dic que va haver un error meu, inclús, que s'hagués tingut que modificar l'acte o com a mínim matitzar-se, perquè al minut 10.10 del ple precisament de 30 de març, quan parlem de la modificació número 8 de pressupost, jo faig referència a que els 100.000 euros que fan cap a les ajudes del Covid surten de clavegueres i, en canvi, no és així, surten de personal. Per tant, allí va haver d'alguna manera una actuació per part d'intervenció que va preferir agafar els diners d'un sobrant de personal, i ara m'ho han donat compte de que aquells 100.000 euros de claveguera que ja es van dir que no farien i per això se va licitar per la meitat, està ben allí, no? I el que fem és aprofitar-los ara per a complementar aquestes partides de serveis que també se mos ha demanat. Perquè, com s'ha comentat a la Junta de Portaveus, matitzar-ho.
Per tant, quedaria aprovat inicialment l'expedient 15 de modificació de pressupost. Passaríem al punt número 11, aprovació de la modificació de l'annex de subvencions de pressupost 2020. Això també, tal com s'ha explicat, és la creació de, si no recordo, són dos ajudes. En tot cas, s'han de modificar, són dues subvencions, una per a FECOAM per valor, l'import de subvenció és per a l'Associació de Venedors de Mercat de 2.500 euros i per a FECOAM per valor de 5.000 euros. Això és correcte, la regidora, i per a l'Associació de Restauradors d'Emporta de 2.500 euros. D'acord? Sí. En tot cas, hem format per comissió. La paraula al regidor, Manuel Macià. Sí, a favor. A favor. Per tant, quedaria aprovat aquesta modificació de l'annex de subvenció de pressupost de 2020 incorporant aquests 10.000 euros. Reconeixement d'obligacions d'exercicis anteriors degurament adquirides a la sensibilitat. En tot cas, també és un punt que ha passat per... És un punt que ha passat... Adam, se't sent pitjor, eh? Sí? Doncs pues espero que llevaré una vegada la... És que trobo que Ramon Noche té el micro obert i fa interferències, perquè me surto el rato a la pantalla. Vale. En tot cas, ara se m'hauria de sentir millor. Vale? Bàsicament, el que comentava, és el reconeixement de les obligacions d'exercici anterior degudament adquirides. Això té un informe favorable d'intervenció i, en tot cas, és, són 3.084 euros. I, en tot cas, com torno, com he dit, té intervenció favorable. Se pot aprovar? Senyor Manuel Macià? Sí, a favor. Senyora Anna Tomàs? Sí, a favor. A favor. Molt bé, també passaríem al punt número 13, que també és una aprovació de reconeixement extrajudicial de crèdit, també l'informe favorable. Se pot aprovar, senyor Manuel Macià? Sí, a favor. Senyora Anna Tomàs? A favor. Senyor Germán Siscar? Atenció. Molt bé. Passaríem al punt 14, atorgament de beneficis fiscals. Seria, en aquest cas n'hi ha un, que és la bonificació de la llicència d'obres, i se li acaba atorgant una bonificació al final de 38,56 euros. Se pot aprovar? A favor. Senyor Manuel. No, senyora Anna Tomàs? A favor. Senyor Francisclar? Molt bé. I ara passaríem ja a l'apartat de mocions. Moció número 15, moció del grup municipal del PSC per un turisme segur i sostenible. Moció per demanar que la demarcació de Tarragona formi part de la xarxa certificada de zones verdes de la Unió Europea. Defensarà la moció, entenc, la portaveu del grup municipal del PSC, senyora Anna Tomàs. Gràcies, senyor alcalde. Crec que aquesta moció és molt necessària en el moment que estem vivint. La redactaré, la llegiré una mica per damunt per a tota aquella gent que ens estigui seguint o pugui seguir en altres moments. És una moció que reflexa que les Terres de l'Ebre són marca turística de primer ordre, tant a nivell nacional, i que constitueix una oferta turística molt àmplia i variada. És un dels pulmons econòmics de les nostres comarques. De manera directa i indirecta, el turisme suposa prop del 25% del PIB de la província. Genera milers de llocs de treball i cada temporada registra uns 22 milions de pernoctacions sumats a la Costa Daurada i a les Terres de l'Ebre, tot el que és la demarcació també, incloent la demarcació de Tarragona. Les Terres de l'Ebre, donada la seva singularitat i riquesa ecològica i ambiental, és una destinació única per les seves característiques i això comporta un valor afegit. La crisi de la pandèmia, tots sabem que ha tingut uns efectes devastadors i molt negatius en el sector turístic, que s'han hagut d'implementar a tots els països de la Unió Europea restringint la mobilitat dels ciutadans per impedir la propagació del virus. Aquestes restriccions han paralitzat l'activitat del sector, que ara veu amb preocupació l'arribada de la campanya d'estiu, en la qual hi estem immersos, i que és vital per als seus interessos. Davant l'anunci de que el dia 1 de juliol es posa fi en aquesta quarantena per als viatgers residents a l'estranger,
suposa crear una sèrie de mesures d'estímul per estimular la reactivació del turisme al nostre país i a les nostres terres. I, en conseqüència, considerem que cal activar tot qualsevol iniciativa possible, tant a nivell nacional, europeu, i que sigui per reactivar aquest sector clau a les nostres comarques tarragonines, però sobretot també a les nostres Terres de l'Ebre. Volem posar en valor l'estudi de la Fundació Europea d'Educació Ambiental que demana la creació del que es denomina xarxa de zones verdes a tota Europa i a tota la Unió, certificada per les institucions comunitàries que permet la mobilitat de ciutadans en la seva activitat turística, una iniciativa que ha rebut l'aval de nombrosos interlocutors tant dins i fora d'aquest sector. Des de les Terres de l'Ebre, d'estar preparats i en fases avançades de la desescalada, ha comportat que sigui un territori que complix plenament aquests requisits per ser classificada com a zona verda europea i permet així l'arribada de turistes d'altres llocs, d'altres zones verdes que també estiguin catalogades d'acord amb la zonificació que estableix la Unió Europea. Per guanyar força, el Patronat de Turisme de la Diputació, un cop assolida l'etiqueta de zona verda, hauria de potenciar la difusió de mitjans de campanyes promocionals i comunicatives a tal efecte. Sé que en el seu moment una moció com aquesta també va passar per la Diputació, va ser aprovada per tots els seus membres i que ja s'estan començant a fer campanyes en la demarcació de Tarragona. Hem de tindre present que els principals contingents turístics que em visiten cada estiu provenen, sobretot, de la resta del mercat espanyol, però també de l'anglès, del francès, holandès i d'altres llocs, i que aquestes zones verdes acreditades facilitarien l'arribada d'aquests milers de turistes. Cal dir que aquesta mobilitat seria plenament segura en termes sanitaris, que és el que la gent vol i busca, i el risc de rebrot de la pandèmia, seguint els protocols elaborats a tal efecte de les autoritats que competeix. Des del grup socialista estem convençuts del cas de que en cas de que s'incrementi aquesta mesura permetrà salvar en bona mesura la campanya turística de l'estiu i recordem que la xifra de llocs de treball i la generació d'activitat econòmica ben bé ho val. És per això que en aquesta moció demanem que s'aprovi per l'acord del ple que es demani al govern espanyol que defensi les institucions comunitàries que plantegen aquesta zonificació de zones verdes a tot nivell europeu i que està certificat per la Comissió Europea. És un etiquetatge com a zona verda que hauria de ser facilitada pel Centre Europeu per a la prevenció i control de les malalties. També demanem al Govern de la Generalitat garantir les màximes condicions de seguretat sanitàries a les zones turístiques que tinguin aquesta etiqueta, d'acord amb les competències i la matèria de salut que compleix la Generalitat de Catalunya. Demanem a les Terres de l'Ebre que sigui etiquetat com a zona verda europea i que formi part d'aquesta xarxa certificada i garantia a la màxima celeritat possible, tenint en compte que ja estem en plena temporada d'estiu. Demanem el suport a totes les institucions i associacions del sector per sumar forces de cara a assolir aquesta reivindicació que permetrà ajudar el nostre turisme en el context actual que ho demarca. I instem els partits polítics que representen el Parlament Europeu a que facin també aquesta proposta i que promoguin a les institucions comunitàries. Per últim, passem també, el traslladem els acords al Govern d'Espanya, Generalitat de Catalunya, els parlamentaris del Parlament de Catalunya, Congrés i Senat. Creiem que aquesta moció és molt necessària per a aquest sector i bé, podria ser una millora per al turisme i per a l'economia de les Terres de l'Ebre. Gràcies. Perdó, té la paraula el senyor Manuel Macià. Moltes gràcies per l'exposició. Bueno, a nosaltres com a grup ens sembla bé que es creï aquesta zona verda per a regions turístiques perquè entenem que el turisme és part important del teixit empresarial tant de Tarragona com de la nostra zona de les Terres de l'Ebre. Però tinc molts dubtes, sobretot pel rebrot. Tinc molts dubtes. Estem embolcallats de les Terres de l'Ebre. Hi ha brots a Saragossa, a Girona, vale? No sé, jo crec que li votarem abstenció per aquest dubte. D'acord, moltes gràcies. Té la paraula el senyor Fernández Pizar. Favor. Molt bé, en tot cas, nosaltres també, evidentment, li donarem suport, perquè pensem que al final és una bona
pot ser una bona eina i, evidentment, mantenint totes les normes de seguretat. Passaria, no obstant, al senyor Pep Simó, com a regidor de Turisme, per si vol dir unes paraules, també. Bueno, jo crec que és una bona mesura, una mesura més de les que s'han fet des de la Diputació, des del Patronat, també des de l'Ajuntament, per a fomentar el turisme. Jo, entrant en el que deia Manel, jo crec que el turisme s'ha de considerar com una... Bueno, com un sector bàsic, perquè al final és el que dona vida a moltes empreses i dona feina a molta gent, no només a Amposta, sinó al territori, que al final aquestes empreses i aquests turistes s'han de regir per les normes de seguretat i d'higiene per a que no hi haguin més casos. Jo crec que s'està complint. Hem intentat formar totes les empreses del municipi per a que puguin complir totes les normatives que ens indiquen. Jo crec també que hem de sortir del titular del diari, de la foto que ens preocupa, i anar més enllà, perquè al final, si vas a la platja, veus que realment sí que hi ha molta gent. Dic la platja perquè aquest cap de setmana, per exemple, ha sigut més notícia. Sí que hi ha molta gent, però que s'estan complint les distàncies, que la gent, cadascú, és responsable de garantir la distància de seguretat, i jo crec que s'està fent. Ara per ara no hi ha més rebrots, esperem que continuï així i que totes mesures com aquesta que ha proposat el Partit Socialista són positives per a fer de les Terres de l'Ebre un destí turístic. Pep, sí. Només... No, perdó, només perquè m'ha nombrat com a per al·lusions. Jo entenc i m'agrada la idea, però passar a fase 2, a la gent ara que està sortint, està traient el cap, la gent del turisme, està començant a sortir del turisme de proximitat, que els oferim un flac favor. No sé si és el temps, saps, de fer aquestes coses. És més pel temps. Bueno. El tempo. Ja sé que estem en ple estiu, però molta gent que he parlat del turisme em diu, hosti, és que nosaltres la campanya la tenim quasi perduda. S'entén? Però bueno... Que és una bona eina, però... Jo crec que... No sé en qui parlem, igual parlem amb persones diferents, però jo els que en qui parlo me diuen que segurament, tal com està apuntant tot, és possible que aquesta campanya sigui no de les més bones, però sí que recuperen bona part del temps perdut, perquè sabem que les Terres de l'Ebre representen tot allò que la gent busca, és a dir, espai, naturalesa, contacte amb la natura, distància... Llavors, jo crec que les Terres de l'Ebre, dins de les demarcacions turístiques, seran un dels territoris on primer se notaran aquests brots verds econòmics. No ho dubto, no ho dubto. Però, no ho dubto. Ja t'estic dient, però passar a la fase 2 a aquesta gent seria un drama, No ha sigut decisió nostra, O sigui que va sortir, no és una decisió nostra, ja sabem qui, no? S'ha pres des d'altres organismes. Una vegada la gent pot sortir, creiem que hem d'estar preparats per acollir-la. Molt bé. Bueno, bàsicament el que defensa la moció és això, és a dir, aprofitar aquella singularitat que tenim com a territori. No? És a dir, segurament no pot oferir el mateix, malgrat estar dins de la moció, no pot oferir el mateix el turisme de Salou que el turisme de les Terres de l'Ebre. I, per tant, jo crec que en més motiu ens podem sumar a Terres de l'Ebre en aquesta petició. I després, com comentava el senyor regidor, el senyor Pep Simó, bàsicament, que és evident que recuperar el 100% no recuperarà, però la percepció que ens està traslladant tothom és de que poden arribar a salvar la campanya. És a dir, de que la situació està... Per este fet diferencial que tenim com a Terres de l'Ebre. En tot cas, també crec que val la pena ficar una mica de realitat damunt de la taula. I crec que la creació per part d'Europa d'aquest cordó, no sé jo si aquest estiu mos arribaria a temps per a poder crear aquesta zona verda. És complicat, però bé, en tot cas... Per això comentava, pel tempo. Ja està. Si l'alcalde em permet un moment. Sí, i tant. Crec que és una estima que el partit de Manel Macià de Junts per Amposta no s'adherisca i no voti a favor d'esta moció, perquè el motiu que dona crec que no té res en contra del que està redactat a la moció.
El que demanem és que nosaltres, com a Terres de l'Ebre, tinguéssim una etiqueta en la qual la gent de fora pugui saber que aquí és una zona segura, que pot vindre amb tranquil·litat, que oferim algo que no té altres demarcacions i altres zones turístiques i que els rebrots poden ser, poden passar o no poden passar. És algo que això no ho sabem i que, per tant, de moment, seria demanar que aquesta zona nostra, aquest turisme, sigui un turisme que poguéssim vendre-ho com a segur i com a sostenible, que és el que tenim. I, de veritat, si no se repensa, me sap molt de greu que no formigui part, no hagi votat a favor d'aquesta moció, perquè el que pretén és donar una espenta més al turisme, a l'economia dels restauradors, i quan dic restauradors també incloc cases de colònies i qualsevol activitat econòmica que estigui al voltant del que és el turisme, tan necessari que he dit que forma una part important de l'economia de la nostra terreny i de la nostra territori. Crec que el tema dels rebrots és algo que no es pot controlar. La gent igual t'hi vindrà, però que tinguéssim catalogat com a zona verda i com a zona segura i sostenible, és un plus més a les nostres terres i al nostre turisme. Entenent que serà d'aplicació per a l'any que ve, que potser no hi haurà tant de risc de rebrot, com has comentat, t'ho aprovo, va. Perdoneu. No, tranquil·la, que no passa res. En tot cas, doncs, llavors quedaria aprovada la moció del grup municipal del PSC, entenc que per unanimitat. Només una cosa. Agraeixo al senyor Macià que hagi reconsiderat la seva votació i que voti a favor, del qual li agraeixo moltíssim. Molt bé, moltes gràcies. Passaríem al punt número 16, moció dels grups municipals d'Esquerra, d'Amposta, de Som Amposta, de Junts per Amposta, per a donar suport i ajudar les ramaderies de bous i de braus de Catalunya. Aquesta és una moció que tal com ha comentat el portaveu del grup municipal d'Esquerra d'Amposta, l'Ajuntament de Portaveus, surt treballada de les mateixes agrupacions de penyes taurines que han tingut contacte amb els ramaders i que com a empresaris ho estan passant malament. En tot cas, veuen com a solució, com ha passat arreu de l'Estat. Tot allò que no s'ha fet, Sant Fermins, Sant Isidre, ha comportat que bous que han estat criats d'una manera determinada per participar en activitats acabaran fent cap a ser animals de carn, no? Al matadero. En tot cas, això representa, evidentment, un diferencial de preu final, evidentment, un diferencial de cost de manteniment i de producció que els ha acabat representant també com a empresaris una problemàtica econòmica. Davant la situació que s'ha donat, de que s'han trobat en que no formen part de cap grup empresarial concret, no? que hagi pogut acollir-se a ajudes concretes i singulars per la tipologia de la seva activitat, pues ha fet que, igual que s'ha fet a altres llocs de l'Estat espanyol, demaniguen ajuda a les administracions superiors. I bàsicament se divideix en tres apartats que fa referència a peticions al govern de la Generalitat, fa referència a peticions a la Diputació de Tarragona i fa referència també al govern central. Bàsicament és això, és instar aquests tres organismes a que fiquin damunt de la taula línies d'ajuda i subvenció des de les diferents, dels diferents àmbits competencials per a poder ajudar-los a cobrir aquestes despeses que acabaran tenint per la cancel·lació de totes les activitats de l'àmbit taurí que han tingut lloc aquest any per derivats del Covid. En tot cas, passaríem la paraula al portaveu de Junts per Amposta, el senyor Manuel Macià. Sí, sí. Donem suport perquè entenem que és un tema empresarial, bàsicament, i que s'hauria d'ajudar a tots els empresaris i sectors que s'han estat perjudicats pel Covid. Molt bé. Senyora Anna Tomàs. Bueno, en el moment que ens van comunicar que entrava en aquesta moció, van demanar que forméssim tots els grups polítics, l'entréssim conjuntament. El nostre grup va creure convenient no adherir-se,
pels motius que ja sabem de que tant jo com la companya meva no estem a favor de tot el que és les festes en bous i les festes lúdiques, no? Que comporten el bou en si. Però aquesta moció jo veig que és un ajut que demana per l'alimentació dels ramats de bous braus i la seva atenció sanitària. És el primer punt que demanen els acords de la moció. Sabem i coneixem per part dels ramaders que hi ha més de 1.200 animals braus entre els ports i el delta de l'Ebre i que el que fan és mantenir la biosfera i la vegetació del delta. Sabem que també tenen aquesta part de necessitat de l'alimentació i que com a empresaris s'han vist mancats d'aquestes ajudes que diuen que no reben, però també nosaltres entenem que hi ha altres ajudes com a empresaris que poden acollir-se. Qualsevol empresari es pot acollir a qualsevol ajuda, per exemple, les de l'Ajuntament o les de la Diputació o les de la Generalitat o les del Govern com a empresa que formen part. Tenen molts de mitjans en els quals se poden adherir-se, no?, a aquestes ajudes que estan fent qualsevol tipus d'organisme. Per tant, tampoc votarem en contra per això, perquè el que demanen és una ajuda a l'alimentació principalment. Si aquest punt no estigués, votaríem en contra perquè no trobem bé aquest tipus d'activitat econòmica que el que comporta és alimentar un animal per a després ser portat a les places per al seu espectacle. Per tant, el nostre vot seria una abstenció sense anar més enllà. Tothom sap de la meva opinió en aquest sentit i que sabem també de la dificultat que estan passant aquests empresaris per a poder alimentar aquests animals i que els ha comportat portar-los als escorxadors a més de la meitat dels seus animals i que sabem que tenen dificultats. Però també entenem que hi ha molts empresaris d'altres sectors, com puguen ser els espectacles, muntadors, camioners, tot el tema de l'oci, de l'estiu, de les festes majors i tot el tema del turisme, d'agències de viatges. Vull dir que les dificultats que estem vivint tots els empresaris autònoms i persones que estan, tothom, que estem passant per aquesta situació que no ens esperàvem del Covid, és difícil per a tothom. Així que crec que el més just serà la nostra abstenció i demanar que això es pugui solucionar en quant a l'alimentació i a la salut d'aquests animals dels quals nosaltres volem que no tinguin cap tipus de sofriment. Gràcies. Ara em toca? Molt bé, moltes gràcies. La paraula al senyor Fiscar. Molt bé. La moció és conjunta. En el seu dia vam dir que ara i sempre estaríem al costat de la festa i com som coherents continuarem donant-hi suport. Molt bé, moltes gràcies. Per tant, quedaria, en tot cas, era una modificació de forma conjunta i evidentment estava aprovada de sortida. Passaríem al punt número 17, per si preguntes, té la paraula el senyor Manuel Macià. Vale. A veure, ens vam enterar que no s'havia informat el gremi d'electricistes sobre la nova fase de llumenat, quan en d'altres fases se'ls havia informat quasi personalment per part del regidor. I amb el canvi del LED, ja ho sabeu, anem molt endarrerits i és un projecte per estalviar en despesa energètica, però per ara el que s'està veient és que el ritme de substitució de l'enllumenat és tan lent que l'estalvi que genera la nova tecnologia és consumit per la pujada de preu. Ens agradaria saber quina nova previsió hi ha d'acabament d'aquesta fase i tot i que entenem el tema del Covid. Vale, bueno, en tot cas, jo la constància que tinc és que sempre hem informat de tot. M'estranyaria que no s'hagi informat. Ja li dic. En aquest cas concret, no. Per això t'ho dic. M'hi va estranyar. En quin cas concret? Ho dic perquè si parla de l'última licitació que ha sortit, és una licitació que fa referència a un lot que va quedar desert i que no fa referència a enllumenat, si, senyor secretari. No. Jo diria que és una que es va aprovar, si mal no recordo, el gener, però que no se'ls havia informat i ens vam enterar d'un d'aquests dies.
És del gener, si mal no recordo. Miquel, en tot cas tens informació, no? Si vols contestar. Bueno, a mi me consta que totes han informat. No sé si qui t'ho comenta tu és el president del gremi d'electricistes o algú altre. En tot cas, mirem quin és el cas concret. Lo parlem amb el president del gremi d'electricistes perquè a mi me consta que tot se passa al gremi. Jo diria que aquest que comenta també se va passar al gremi, en tot cas, se passa al president i és ell ja qui fa la distribució. Podria ser que se passés, però me penso i posaria la mà al foc que sí que s'ha enviat. Jo, senyor Manuel Macià, li dic per a vegades ser curós, ho dic perquè potser és un tema més de comissió, abans de passar-ho pel ple, que ja em sembla bé, de que realment la informació no arriba per un instal·lador concret i que aquesta informació a l'instal·lador no l'hagués arribat pel motiu que sigui, perquè se l'han deixat al correu, però que normalment nosaltres la informació l'enviem. A vegades pot passar que aquesta informació no arribi a tots els empresaris, però ja no és una qüestió nostra. Però en tot cas, ho averiguarem. El que fa la previsió, bueno, anem desplegant dins del termini que inclús el mateix FEDER mos marca. Jo aquí, el senyor Ramon, en tot cas, si tu vols explicar una mica com anem de terminis d'execució per part del FEDER, sap que és un projecte que hi ha una quantitat important de recursos de fons FEDER. Sí, però s'està tallant, una altra vegada, perdó, però... Sí, Ramon. Sí, respecte a l'execució, la sostenció anomenat, hi ha cinc fases que són aquestes que coincideixen en l'actuació que es va presentar per a obtindre la subvenció del FEDER, de les quals les dues primeres la tercera, que era la que corresponia al pressupost de l'any passat, és la que es va adjudicar, no recordo si a final d'any, però ja va hi haure un lot que va quedar desert que s'ha adjudicat la setmana passada o l'altra, per tant, uf. Com? Sí, jo no he sentit res, Sí, sí, jo tampoc. No se sent. Si vols fer el... L'any 2019 és la que s'ha adjudicat. No se sent, Ramon, hauries de, si vols, apagar la càmera. Sí, sí, d'acord amb el cronograma que es va presentar. El FEDER. Vale, Ramon, en tot cas, mira de part... Ara sentem millor ara? Sí. Aviam, torno a repetir. De l'actuació global de substitució de l'enllumenat es va plantejar en cinc fases diferents i són les que coincideixen en l'ajut que va atorgar el FEDER. Les dues primeres fases ja estan executades, estan íntegrament acabades. La fase tercera, que és la que s'ha adjudicat el lot 4 ara perquè en la primera licitació va quedar desert. El pressupost del 2020 està inclosa la fase 4, que tenim la licitació, suposo que hem acabat de l'estiu. Estàvem pendent que els serveis tècnics acabessin de concretar la proposta tècnica i demés. I quedaria la fase 5, que és la que està prevista per al 2021, d'acord amb en la programació que es va presentar al FEDER i que és la que va aprovar a l'otorgar la subvenció. Vale, moltes gràcies. És que no l'he escoltat massa bé, però a veure si ho podem parlar en directe. Sí, bueno, li podem enviar el cronograma que tenim presentat al FEDER, que és aquell que estem seguint. Vale. En definitiva, és un desplegament que està temporalitzat i que, a més, estem encorsetats per anar complint els processos del FEDER. Pel que fa al tema que comentava abans, en tot cas, el coordinador d'obres ens diu que ho va comunicar a membres de la Junta, però també és veritat
que s'ha de tenir en compte, perquè com a gremi, una de les tasques del gremi, de tots els gremis, està la nostra voluntat d'informar-los a tothom, però una de les tasques dels gremis precisament és estar connectats, no?, en totes les ofertes públiques que hi ha, no de l'Ajuntament d'Amposta, sinó de tots els ajuntaments i administracions que puguen estar interessades en fer canvis de governat. Per exemple, l'esport, de l'Ajuntament n'ha fet algunes i jo crec que és una de les tasques, però ja li dic que se'ls va informar, potser no es va dir que fer una reunió com ha fet altres vegades, però sí que se va informar a membres de la Junta. És el que m'arribava. Vale. Però en tot cas, li torno a repetir, crec que és tasca precisament d'un gremi que està associat per a poder afavorir els interessos dels seus agremiats, no? Està pendent de tot allò que va sortint. I tant. Molt bé. Seguim. Bé, hem estat revisant els indicadors de l'Infoparticipa, que és un indicador que mereix la transparència de la pàgina web de l'Ajuntament, com vostè sap. Sí. I hi ha una sèrie d'apartats que crec que s'haurien de millorar. Per exemple, en el tema de mocions de partits polítics, no hi ha cap moció penjada des del 2017. I falten els últims contractes menors del 2019, no hi ha res del 2020. I crec que també és un dels punts que hi fa referència a l'Infoparticipa. És un organigrama de tot l'Ajuntament i que no està i que des de fa temps l'intentem mirar. Jo crec que amb les modificacions de la relació de llocs de treball s'hauria de posar en marxa. No sé, jo sí que m'agradaria que es posessin les piles i que poguéssim arribar a un índex del 100%. Llavors, el prec és perquè posin tota aquesta informació. Sí? Sí, sí, ja he acabat? Sí. Sí, sí, no, evidentment. Segurament mos serà més fàcil passar... El prec és, m'agradaria que es posessin les piles, al final, en això. Sí, sí, ja l'he sentit. Que li dic que les piles molt les van ficar fa 5 anys i les piles han anat passant del 30 i pico o del 20 i pico que hi havia al 90 i pico que hi ha. És evident que és més difícil mantenir al dia un 95% de transparència que mantenir al dia un 20% de transparència. Perquè si al final només penges el 20% d'allò que produïtes, pues és molt fàcil. Venir al dia el 95% o arribar al 100% de tot allò que produïtes, evidentment és més complicat. M'ho entenc com a algo positiu. Però que si és en positiu, vull dir, totalment. Però que sàpiga que la feina que ha fet este consistori, este govern, per la transparència cap a la ciutadania és ingent. Ingent. I li dic perquè hem tingut molta gent treballant per publicar moltíssimes coses. Que hi ha hagut ara situacions puntuals que potser fan que, si és d'intervenció, hi ha hagut moltes coses que potser no les han pogut tenir perquè hi ha hagut els expedients. Al final el que fem és anar-los traient i potser en el tema d'allò que s'havia de penjar o del propi... Que hi ha hagut alguna cosa que ens hem deixat de penjar del propi equip de govern, pot passar, però que ja li dic, mantenir un grau de transparència quan el 95% de lo que fas ho has de penjar és més difícil. D'acord? Per tant, jo entenc que vostè... És en positiu, però ja sap. No, però jo li dic... 2014. Les paraules són importants. Com s'hi diuen les coses és important. I no és el mateix dir, escolta'm, sabem que estem al 90 i pico per cent i que això genera molt de volum de feina i ens agradaria que estigués actualitzat, a dir com es fiquessin les piles quan les piles molt les han ficat i molt. No és el mateix. L'expressió no és el mateix. Simplement per això és una exclusió. Segurament si m'ho hagués dit de la primera manera, jo no li hagués contestat com li estic contestant. No. Pues, ho dic com vostè vol que ho digui. Ja m'entén. Arribar al 100% jo crec que és molt necessari i ja està. Bàsicament és això. La llei va canviar i s'han d'explicar més coses a les webs. I és del 2014 la llei. Sí. Ja està. I en aquest moment,
mirarem d'arribar al màxim possible, que no sé si serà el 100%, perquè potser per això necessitarem un programa de gestió documental i més personal, perquè cada vegada la documentació que es treballa en aquest ajuntament, arran de precisament dels canvis normatius que hi ha hagut, és més gran i per tant necessitem també més gent que tiri endavant la transparència. D'acord? Vale. M'agradaria fer un prec, a veure si es pot fer un estudi, si és factible l'excepció fiscal per a aquella gent que ha tingut problemes amb els ERTOs. M'explico, no? Hi ha gent que igual ha estat 3, fins i tot 4 mesos sense cobrar i per molt que ara que comencen a cobrar la seva economia està molt tocada. M'agradaria veure si és factible bonificar l'IBI a aquesta gent. Segurament l'oficina del Covid ja sap de casos, però sí que es podria fer una crida a veure si pot ajudar aquesta gent. Sí. Me demana primer de tota aquella gent que han cobrat ERTE, diu? No. Si és factible una excepció fiscal per tota aquella gent que ha tingut problemes amb ERTOs. Vostès ara ja tindran detectats algú amb ERTO, segurament, que no ha cobrat les ERTOs. I és a veure si es pot bonificar l'IBI i altres impostos de l'Ajuntament per a tota aquesta gent en una important quantia. No es pot. Ja li dic ara, si veu capejar la interventora, en tot cas, això és fàcil, eh? Vull dir, s'agafa les excepcions que són possibles per llei de l'IBI i està no està. És algo que per això també vam llevar les ajudes a aquell de l'IBI, perquè al final vam estar, crec que, 3 anys donant-les i ja ens va semblar bé, però al final vam decidir deixar-ho de fer. En tot cas, sí que es pot fer, sempre que l'Estat ho posi com a una opció de bonificació o d'extensió d'IBI. Aquí una mica és allò que denunciem que com a administració que acabem tenint nosaltres, bàsicament, se ens acaba demanant que fem més que ningú, quan aquell que té les eines per a fer no ho fa. No? Per exemple, doncs, des del principi, eliminar els rebuts d'autònom, és l'Estat espanyol, no? Sí. Les exempcions de NIBI és l'Estat espanyol, evidentment. Després haurà de mirar com es pot fer els ajuntaments, perquè si és el nostre principal ingrés per a poder tirar endavant les polítiques que fem, inclosa la de transparència, no? Doncs és evident que no som nosaltres qui ho podem fer. Bueno, ara mira, he dit fer un estudi, no, ja saps, a veure si era factible, però... Si vol, aprofito el ple i que ja li encomano a la interventora que li faci un petit resum de quines són aquelles possibilitats que hi ha per el tema de l'IBI. I ja està. Ok. Però... Val. Digue. Sí, ja està, no cal discutir ni més. Passo al següent prec. I jo vaig en comissió i m'agradaria estudiar la possibilitat de que l'any que ve prohibir el llançament de petards fins a 2 dies abans i com a màxim 2 dies després de la festa de Sant Joan. Hi ha hagut moltes queixes. La policia ens deia que no donaven abast i crec que pels nens, pels malalts, pels nens autistes, pels animals. És convivència i és disfrutar de la festa, però s'ha de veure, s'ha de posar a la balança. Molt bé, és algo que prendrem en consideració. I també ho vam dir en comissió, últim prec, però m'agradaria que constés l'acte del ple. Els felicito per la proposta de fer el projecte del carril bici de 17 quilòmetres. I des de Junts per Amposta el que volem és anar una mica més enllà i proposant zones 30 al costat dels col·legis i de la zona esportiva. I aquestes zones 30 puguin estar interconnectades entre si. Crec que milloraríem la seguretat i la mobilitat de la nostra ciutat. Molt bé. Bueno, en tot cas, ara li passaré la paraula al regidor de Governació, que és qui va liderar la proposta d'intentar unir tots aquells ramals de carrils que s'han anat construint, però que realment eren una relació inconexa de carrils bicis. Una de les propostes que tenim, precisament, és les zones 30. Jo sempre hem dit que l'espai públic ha de ser compartit, no podem pretendre que l'espai públic sigui 3 vegades el que tenim. Era un espai públic reservat a peatons, i tot un espai públic reservat a... Se te perd, Adam? Ja, tio. Avui en ràdio,
Germán, ¿pots apagar, el micro? Què? Pots apagar el micro, per fa? Que se te sent... Se te sent. Espero que no. Se sent, se sent. Se te sentia. Gràcies. Bueno, en tot cas, això, lo de, hi ha la manera d'ajuntar alguna de les zones que tenim de Carlisi és precisament lo de la creació de les zones 30, però ara, senyor Miquel Subirats, li farà l'exposició. Bé, primer que res, gràcies per la felicitació. Referent al que ja vas comentar a la comissió de les zones 30, nosaltres ho plantegem en alguns carrers, concretament a la zona escolar que vas comentar, ja li vaig avançar que pensava que en implementació també de les zones de P2 i A10 ja s'havia disminuït la velocitat i vaig anar a verificar-ho i realment és així. Les zones escolars en les quals hi ha el P2 i A10 no és que sigui zona 30, sinó que és zona 20. Per tant, si féssim aquesta zona 30 a les zones escolars, el que faríem seria augmentar la velocitat que ara actualment està permesa. Per tant, jo penso que el que hem de fer a les zones escolars és mantindre aquesta zona 20 que tenim en la implementació del P2 i A10. Ara el P2 i A10 està a l'Agustí Barberà i al Consol Ferrer i també estem analitzant a quina zona se pot habilitar a la resta de col·legis. Simplement era això. Vale, jo t'he dit que m'agradaria que a més s'interconnectessin aquestes zones, ja està, per millorar la seguretat. Ja, però interconnectar en zona 30 d'un col·legi a l'altre, bueno, ho podem analitzar, però... És el que estic demanant. Vale, vale. Vale, bé, en tot cas, mos ficarem les piles, senyor Macià. Vale, ja passem del groc a les piles. Ja està. Molt bé, té la paraula la senyora Anna Tomàs. Bé, dos precs. Un, me comenten que a la zona de Favaret, jo ja he parlat amb Miquel Subirats, ell ja sap del cas, a la zona de Favaret hi ha una zona que és la zona verda que està al barranc, que està molt bruta, li he passat fotos de la qual les oliveres estan en puor negre, les herbes passen ja a les oliveres i això genera que hi hagi també molt de bitxo per allí i que no siguin de les parcel·les que pertanyen a l'Ajuntament en quant els propietaris de les parcel·les que són propietat privada hem de fer neteja d'aquelles parcel·les, també demanaria si poden traslladar a l'empresa que fa aquesta neteja se'n recordi d'anar a lligar la Favaret i faci una neteja d'aquella zona. L'altre prec, bueno, si Miquel, ja ho han parlat i m'ha dit que... Sí, ho gestiono, sí, sí. Moltes gràcies. L'altre prec és, sabem de, va pel tema de turisme, Pep, és una pregunta directa a tu, si sabem que la zona del final de la platja d'Eucaliptos està tancada, això fa que s'acumuli molta gent al principi, quin tipus de reorganització se portarà a terme com a ajuntament, algun tipus de no seria policia, sinó agents cívics o algú que pugui reorganitzar o pugui controlar els vehicles, l'estacionament de vehicles al lloc adequat, que no arribin massa a la platja i temes socorristes, si estem obligats a tindre algun socorrista en la gent que ara hi ha a la platja. Me dius que no? Bueno, quan dius d'entrada, vale, entenc que és el trabucador, te refereixes? Sí. Vale, o sigui, el tema trabucador, sabem que han perdut una part de l'ús turístic del trabucador, això és terme de la Ràpita, i crec que tothom té identificat que el que es fa allí és un tap que fa que molta gent al trabucador s'acumule, siguin cotxes, siguin usuaris de la platja. Això és terme de la Ràpita, és a dir, al final no tenim potestat, podem tindre les nostres idees, però no tenim potestat per actuar. El que nosaltres fem, que just estava en això, nosaltres ficarem dos punts d'informació, dos panells d'informació a les dues entrades d'Amposta, la baixada del Poble Nou i la baixada d'Eucaliptus, això ja està en marxa, i a més estem ficarem una sèrie de senyals per intentar ordenar, és a dir, el que ens preocupa és la lliure circulació de cotxes, la lliure, no? Eucaliptus sempre ha sigut una platja verge i continua sent, però el que volem és controlar-la i ordenar-la.
Llavors, per això indicarem que els cotxes han d'aparcar al camí a través de senyals i intentar que així sigui. Sí que és veritat, en l'altre que em dies... Sobretot és a la zona d'Eucaliptus, quan arribes allà a la platja d'Eucaliptus, este cap de setmana hi havia cotxes per qualsevol lloc i crec que se necessita una mica de regulació. Sí. Si no és la platja, se ho encana. Sí, sí, completament d'acord, és un tema que em preocupa, perquè a més coincideixen dos factors que no havien passat mai, que és que no tenim trabucador i el Covid-19. Això sumat fa que la platja d'Eucaliptus sigui un reclam, sigui un espai on s'acumula més gent del que normalment passava. Sí que a l'entrada d'Eucaliptus ficarem una sèrie de pilons, no pilons, de pals de fusta per ordenar l'entrada. Sabem que és una entrada molt, bueno, que cadascú va per on vol i el que farem és intentar ordenar i que tots vagin pel mateix camí marcat. És complicat perquè hi ha molts camins, no podem marcar-los tots i intentarem fer dins de les nostres possibilitats una actuació que estem en procés i tenim una mica de pressa perquè és obvi que el temps se mos ha tirat damunt, però esperem que en les pròximes, vull dir, setmanes, si no dies, començarem a veure els resultats. Perquè una altra pregunta, se continuen reservant aquelles zones que havien per a poder portar el gos i els animals de companyia i aquella zona per a pescar, també continua estant delimitada? Sí, sí, però encara no s'ha senyalitzat enguany. Sabem que aquestes senyals desapareixen, és a dir, molt les emportem perquè és en pla d'usos, no pot estar fixa i més que res perquè a l'hivern en un mal temps se ho emportaria tot. Ara sempre en procés de ficar-les, que encara no estan ficades. Però sí que és veritat que el que comentaves abans, el dels agents cívics, sabem que per molta senyal que hi hagi, si no hi ha algú que faci complir això, tots passegem per la platja i tots veiem que els pescadors no només se limiten a estar. Pescadors, gossos i tots no se limiten només a les zones indicades, sinó que estan per tot arreu. Volem mirar la possibilitat de ficar agents cívics i en això estem. Jo dic perquè este cap de setmana mateix a les 6 de la tarda hi ha gent en les canyes tirades i si no està la senyalització una persona no li pot dir escolta'm, aquí no es pot pescar, no, estan en aquella zona, perquè el mateix que està pescant te dirà, no hi ha cap senyal que això m'ho digui, tot i que tots els pescadors saben que en horari, però que estaven les canyes tirades a les 6 de la tarda quan no es pot. I a les 12 del migdia, que vull dir que no és de... No, jo t'ho dic perquè jo ho vaig veure, no m'ho han contat, ho vaig veure. Llavors, clar, crec que això no invadís també aquella part de la persona que va allí a prendre el bany en el perill de el que comporta una canya de pescar en aquestes hores. Sí, d'acord, sí, moltes sí. Gràcies. Sí. Ja està tot. Molt bé, moltes gràcies, senyor Siscar. Escolta. Sí. Dues ràpides. A la senyora Marco, referent als paradistes al mercat, d'acord, que hem estat parlant abans, que les restes, si tenien els seus contenidors, de vegades estan ple i tenen que tirar els altres. Que hi ha veïns que em comenten aquestes molèsties. Li deixo aquí i ja sé que és complexa una miqueta solucionar-ho, però ho poso sobre la taula. I hi ha també l'altre per acabar, és el tema de tornar a demanar la valoració d'un bracer i la sanció econòmica que se li va posar. Per la nostra part, res més. Gràcies. D'acord. Regidora Núria Marcos, si vol contestar. Sí. Senyor Siscar, havíem parlat abans per telèfon i és veritat que és un tema complex i que l'estem estudiant des de fa un temps, però que per a poder-ho organitzar tot i que les diferents escombraries vegin en toquen i generen menys problemes de dolors i d'insectes, és un procés llarg. És a dir, nosaltres ara a curt termini el que sí que podem fer és demanar que es buiden amb més freqüència o que es netegen inclús també de fora i de dins amb més freqüència, però tota la reorganització del mercat per poder tindre una zona en tirar les diferents fraccions serà llarg. Ens comprometem a fer-ho, però sap que no és una cosa d'avui per a demà perquè s'ha de reorganitzar i fer obra. Gràcies, igualment. D'acord. Sobre el tema d'Urbacer, quina era la pregunta? Senyor Siscar, potser que ha marxat? Sí, ha marxat del despatx. Sí. O sigui, ha fet la pregunta i ha marxat. Bueno, en tot cas... No... Sí.
No, que, si no em falla la memòria, crec que ha preguntat quines sancions se li havia imposat, crec. Bueno, en tot cas, ja li contestarem per escrit. Està en període d'al·legacions, me sembla, estem resolent les al·legacions i quan se resolguin ja se li contestarà. D'acord? Alguna pregunta més, senyor Liau? No, avui no. Ja n'hi ha prou. Gràcies. En tot cas, passaríem al punt que havíem entrat per urgència, que és el punt de deixar sense efecte l'acord que es va prendre el dia 25 de maig sobre la indemnització al Queens. Ho explicarà el senyor Ramon Noche, que està aquí. Bueno, era el dia 25 de maig se va prendre l'acord de declarar la nul·litat de ple dret de l'autorització de la sala de ball al carrer del grau número 9 i al mateix temps se va acordar la fixació, determinar la indemnització que li corresponia com a conseqüència de la declaració de nul·litat de la llicència i acceptar la fórmula de pagament fraccionat que es va pactar en els titulars de la llicència. La primera pagament havia de fer-se ara abans del 30 de juny i quan arriba el moment d'efectuar el pagament, parlant amb la interventora, Marimar, va determinar que aquests dos acords que havia dit de determinar la indemnització i fixar les fórmules de pagament se van adoptar sense que hagués estat modificat el pressupost per a que hagués la partida pressupostària corresponent. Ara la partida pressupostària corresponent ja existeix i el més oportú és deixar sense efectes aquells acords de determinar la indemnització i la fórmula de pagament i prendre'ls ara en el mateix sentit literal i en les mateixes quanties que ja existeix la partida pressupostària creada arran de la modificació pressupostària que es va aprovar. I simplement és això, és traslladar i evitar qualsevol tipus de dubte que pogués hi haure sobre la correcció dels acords adoptats. Molt bé. Senyor Fèlix Aliau, entenc que si el senyor Ferran Ciscar no està. Parla Fèlix o parlo jo? Bueno, perdona, senyor Manuel Macià. Sí, bueno, és un canvi de criteri, però com ja havíem votat a favor abans, doncs seguim votant a favor. Ho ha quedat d'arreglar i ja està. Moltes gràcies, senyora Ana Tomàs. El nostre vot serà el mateix que en el seu moment, una abstenció. Gràcies. Moltes gràcies, senyor Fèlix Aliau o Germán Ciscar. Bueno, jo en tot cas voldria dir, no sé, senyor secretari, si estiria bé, entenc que d'emergències no podem tenir tots, que si s'ha d'abandonar la sessió plenària, com a mínim se comunique de que s'abandona, perquè no sé jo si està anarquia. Disculpa, Adam, no és anarquia ni és abandonament, simplement és un fallo tècnic. Sobretot demano, per favor, que no malinterpretéssim la situació en aquests moments. Passem, bueno, si no vos importa, passem pàgina i deixem-ho que ha sigut, en aquest cas, un fallo tècnic. D'acord. En tot cas, entenc si vol traslladar vostè el vot en aquest punt. No, jo estic d'acord, vull dir, doncs, bueno. Favorable? Sí, correcte. D'acord, vale, d'acord, perfecte. Gràcies. Per tant, aixequem la sessió.